és això que vas a fer a Girona? Participo en el torneig de dramatúrgia que es fa, que es va començar fa 3 anys, Moltes gràcies. que al principi era com això, hi havia 6 o 4, no me'n recordo, 4 autors novells i 4 autors consagrats. Llavors es feien rounds d'un novell contra un consagrat. No? Llavors cada un d'ells escriu un text que té unes premisses, que és que siguin 2 personatges, que duri 40 minuts i no sembla que res més, que hi hagi com un punt de tensió entre els personatges. I això es llegeix, l'autor no sap qui li llegeix en principi fins al mateix dia que es fa el torneig, això ho llegeixes en públic, a la Sala Planeta a Girona, i la gent, quan ha acabat de sentir les 2 lectures, vota quin dels 2 textos li ha agradat més. Ja que em dius això del Banacolocha, què tal aquí? És un lujazo, no? Sí, és molt xulo. És molt xulo això que ens ha passat. Clar, ens va perquè passar, allà ho veu rebentar. ens va passar al Nacional i ens ha tornat a passar i això sí que ja no sé si passa tan sovint, no? Que ens... Bueno, però és que a més s'ha quedat gent sense veure-ho, perquè Sí, segueix havent-hi l'última gent, setmana i... que és el que no s'entén, que dius, home, però com? Quanta població té? No vam quedar que ja ho fèiem perquè ho veies tothom. Potser el canvi de teatres, bueno, no sé, li dona un altre És que que gent té pot un tornar-ho altre a aire, veure. Jo penso Sí? que sí. Sí, jo penso que la família Vila al Nacional vivia en un palauet, no? És una cosa molt que t'obligava a fer un tipus d'interpretació per arribar a la fila 21 de la sala gran del TNC, que també tenia un punt que havies d'obrir una mica més, tot i que vam lluitar molt per mantenir la família com tancadeta i seguíem mantenint l'esquena amb el públic però és que aquí realment la gent et té com a dintre casa, no? Molt bé. Estava pensant, què prefereixes, fer riure o fer plorar? No, a mi m'agraden les dues coses, És que jo m'he passat molt temps fent de riure. I ara et venia de gust tocar fibra? Bueno, i fa 5 anys que vaig deixar la companyia i tenia ganes, O sigui, jo me'n recordo quan vaig entrar a l'Institut del Teatre em van donar tots els drames haguts i per haver. I quan vaig sortir, com que vam crear teatre, doncs es va destapar l'olla dels trons també cap a la comèdia, no? I ara ha sigut, doncs, des de que vaig acabar, que vaig tenir l'oportunitat de fer realment de fer... He pogut treballar amb molta gent i amb diferents estils i, a més, amb diferents textos que toquen o drama o comèdia, o com això, que pots estar fent drama i comèdia, no? Vull dir, perquè realment té gotes de tot, no?, aquest espectacle. Jo és que m'ho passo molt bé, si l'obra està molt... Penso que si jo amb l'equip estic bé, l'obra m'interessa i el personatge té arestes, és igual que siguin còmiques com que siguin dramàtiques, no?